A l'estació, la locomotora bleixa, panteixa, xiula expectora, grossa, feixuga, ferma, potent, bufa, sonora, sua, greixosa, d'oli roent. Buf, com s'escalfa! Bruf, com s'escalfa! Puf, com s'escalfa! Uf, com s'escalfa! Hola, famílies! Us hem llegit l'inici de La locomotora i altres poemes divertits. Un recull de 3 poemes que ens acosten als textos clàssics de Julian Tuwim i unes bellíssimes il·lustracions de Lewis Him. Si hi ha un llibre il·lustrat infantil per excel·lència a Polònia, potser és aquest. Publicat l'any 1938, ara l'editorial Bacamú l'incorpora al nostre corpus de literatura infantil disponible en català. Els seus versos, rimats i ritmats, procuren concordar amb les il·lustracions i assolir uns efectes sonors semblants als de l'original. Una delícia gairebé centenària que ara tenim a l'abast. No us la perdeu!